Òpera prima, molt personal, d'un altre producte del planter de l'ESCAC. El Pol parla amb el seu osset de peluix des que era petit, toca música amb ell i passeja, és el seu millor amic. Però en el fons sap que això forma part de la seva infància. Paral·lelament, té un germà que es preocupa per ell, una amiga que voldria ser alguna cosa més, un amic un pèl estrany que l'interroga sobre els seus dubtes i un company nou de classe que el portarà cap a zones més fosques del que s'espera. Marçal Forés és un cineasta novell que aconsegueix fer el salt al llargmetratge gràcies al trampolí que significa l'ESCAC. Amb una experiència de diversos curts força personals, aquí ha tractat de posar tota la carn a la graella, amb la música indie que li agrada, còmics, referències cinematogràfiques directes com Donnie Darko o Gus Van Sant. Es tracta d'un univers molt particular. Jo crec que les pel·lícules que més disfruto són, en general, d'autors que realment s'impliquen d'una forma personal en les seves històries. En veritat, això no em vaig posar tampoc al fre en cap moment. Dir que tampoc... El que no volia és que aquestes idees o referències personals fessin la pel·lícula opaca. Animals mostra un seguit de personatges en plena adolescència que no saben cap on tirar, però especialment és el Pol qui està desorientat, qui encara manté molts aspectes de la infància i no sap o no pot o no vol trencar. És un procés dolorós i sense rumb conegut. En el viatge al Pol hi ha aquesta voluntat d'explicar que tot creixement i tot descobriment té a veure amb un trencament d'uns lligams que tenies amb alguna cosa anteriorment. O sigui, tota maduració comporta una transició que no necessàriament és dura. O sigui, el que sí que és veritat és que comporta un trencament al canvi. I el que interessava en el cas de la història del Pol era tractar aquesta pèrdua de lligams amb una virginitat que no es pot tornar a recuperar un cop s'han perdut aquests lligams. Els actors Oriol Pla i Roser Tàpies són els qui porten més el pes de la narració. Si ell està bé a l'hora de fer de noia que toca de peus a terra, ell no acaba de trobar-se quan intenta demostrar que està angoixat. Encerta en els aspectes infantil o vulnerable, però no acaba d'arribar als més foscos i exigents. L'adolescència és un viatge... És un viatge bèstia. Té alguna terrible, però també té alguna de bo, de l'experiència aquesta, tot el... Aquesta cosa de no saber cap on vas, del que vols, del que no vols, del que et coneixes a tu mateix o no, i del món exterior que tu d'aquí poc t'has d'enfrontar i del món des de la imaginació del que vens. Clar, doncs ell està al mig d'una cruïlla, no? Entre que no sap ben bé què escollir, si fer cas a la seva part més instintiva i més genuïna seva, o fer una mica doncs, el que tots els joves fan a la seva edat, no? Que és això, doncs, conèixer una noia i fer-li un petó, no? Que és una mica el que encarna el personatge de la Laia, no? Aquesta normalitat, i tot i això, ella també té el seu propi caos i també té els seus dubtes. Però jo crec que el que significa pel Pol és aquest punt de voler posar una mica de normalitat. Animals té una estètica molt acurada, amb una fotografia notable per part del jove Eduard Grau i unes localitzacions angoixants i estranyes. La música ambiental també ajuda a crear una sensació constant de perill, de males sensacions. Té un to irreal que va molt bé per a la història. Sí que hi ha elements que lliguen al policia de Mossos d'Esquadra o a l'iPod a l'època en què vivim, però sí que interessava crear aquest espai ideal, gairebé com de conte, perquè la història el que volíem era parlar d'aquests valors de les pors, de la natura i els animals, la part més natural del que ens envolta i la part més artificial, el constructe dels éssers humans. Catch him! Aquí
ha un cineasta amb personalitat que segur que oferirà coses potents. Let's do my party!